Molt benvinguts, moltes gràcies per venir. I per part nostra, que és el que sempre dic, sempre que fem presentacions de llibres, doncs contents de que l'autor i l'editor hàgiu escollit Òrix per venir a fer la presentació a Barcelona i també, diguem-ne, donar valor al fet de que prou freqüent és que tinguem l'ocasió de fer presentacions de llibres que parlen d'ocells, que parlen de natura, que parlen del que nosaltres, diguem-ne, oferim en aquesta botiga, que cada vegada hi ha més gent amb ganes de produir coses i amb ganes de consumir-les, i això és el que sempre ens fa contents amb totes aquestes presentacions. O sigui que endavant, Andreu i Jordi, que és l'editor, expliqueu una mica de què ha anat aquest llibre. Jo molt breument, només l'Andreu, després de que publiquéssim el nom dels ocells en el llenguatge popular català, que vam presentar aquí també, ens va presentar aquest treball que, per entendre's, segons ell diu, forma part d'una trilogia. Exacte, sí. En què hi havia un llibre sobre Verdaguer, també els ocells en Verdaguer, no? I aquest altre, bueno, ara ho explicaré ell, no? Però que el que ha anat a buscar és, amb 3 rondallistes, no? De les illes, del Principat i del País Valencià, com els ocells apareixen i de quina manera en les rondalles. A nosaltres ens va semblar una idea molt original, no? Que mira que obres sobre ocells n'hi ha, però anar-los a buscar amb un treball tan interessant com són les rondalles, moltes de les quals, abans ho parlàvem amb ell, ara si l'Amades o qualsevol d'ells hagués de fer aquest mateix treball, tenia una afanyada per recuperar rondalles, no? Per tant, aquí de la memòria oral es va convertir en el paper en el seu dia, i això dona peu a que ara es puguin fer estudis que d'altra manera no es podrien fer sinó aquesta memòria oral, no? Però jo em queda parat, que no hi entén sobre aquest tema, com de quina manera tan gran els ocells formen part de les rondalles. Això vol dir que la gent que vivia en el temps que s'explicava les rondalles coneixia els ocells i formaven part, per entendre's, del seu viure natural. Del seu dia a dia, sí. Per tant, coneixien, sabien que era una merla, sabien que era un pardal, perquè si no, no els haguessin incorporat a les rondalles, si no, senzillament, les rondalles haguessin dit ocells i prou, que també ho explica en el llibre, que moltes vegades el que es diu és ocells i prou, però en d'altres sí que es concreta en una rondalla determinada, amb una espècie determinada, no? Per tant, és molt interessant també la comparació que fa dels tres rondallistes, dels 3 estudiosos, com cadascú desenvolupa en el seu territori, i la veritat és que és un llibre que per als que són aficionats amb l'ornitologia segur que els hi interessarà, i els que ens agraden els ocells però que no som aficionats a l'ornitologia, que ens agrada entendre la cultura i la cultura popular, doncs és un llibre també molt interessant en aquest sentit. I jo, res més, Andreu, endavant, perquè si poso a parlar massa més d'ocells, fotré la pota segur. Molt bé, doncs gràcies, Jordi. Primer de tot, gràcies al públic, gràcies també aquí a la llibreria, a Òrix, que sempre m'han acollit amb molt de gust, i també gràcies a tots els que d'alguna manera m'han ajudat a fer aquest llibre, que no hi són aquí, però que també hi ha altra gent que hi és. Abans deies que això era una trilogia, i la idea de trilogia jo la vaig tenir una vegada fets els 3 llibres, és a dir, no era previ, sinó que ha estat després. I la idea és que volia buscar, o he anat a petar, a la relació entre 2 passions meves, que són la llengua i la literatura, perquè jo he estat professor de llengua i literatura més de 30 i pico d'anys, amb l'ornitologia, que és se n'ha anat la imatge? Amb l'ornitologia, que és una de les meves passions, no? També tinc altres passions com la música o d'altres. I aquest llibre forma part d'això, d'aquesta trilogia que deia. Un era els noms dels ocells en el llenguatge popular català, que va ser el primer que vaig fer l'any 22,
I després vaig pensar que això de les rondalles potser no ho havia treballat prou, perquè segur que hi havia molts més ocells que no només en els títols de les rondalles, no? Llavors vaig dir, doncs, ara em ficaré a mirar bé totes les rondalles i veure quantes espècies d'ocells surten. I amb això em vaig trobar entremig que vaig trobar això, un llibre d'un escriptor mallorquí, que després em vaig assabentar que a més havia estat el fundador, un dels fundadors del GOB, del Grup d'Ornitologia Balear, va ser un dels seus presidents del començament, i que tenia un llibre que s'assemblava, però ell ho centrava només en les rondalles de Mallorca i en el cançoner de Mallorca. Aleshores em vaig posar en contacte amb ell, li vaig explicar que estava interessat en el tema i ell em va animar a dir, escolta, treballa-ho més, perquè això pot donar, i potser si busques que surtin no només les rondalles d'uns territoris concrets, centra't en aquests 3 grans territoris, Mallorca, País Valencià i Catalunya. I aleshores per això és Alcover a Mallorca, Amades al Principat de Catalunya i Enric Valor al País Valencià. Això de les rondalles meravelloses, per això primer s'ha d'explicar, perquè això de meravelloses, si mirem el diccionari, meravellós vol dir que és exagerat, que té, com es diu això, cosa que colpeix d'admiració per la seva bellesa, grandesa, etc. Això vol dir meravellós. I de fet, a mi em sembla, o jo tinc la teoria, que Amades va agafar aquest nom de rondalles meravelloses a imitació del francès, perquè en francès sí que es diu així, i per als francesos merveille vol dir que s'escapa de les lleis de la natura, és a dir, que és sobrenatural. Potser que en realitat se'n podrien dir rondalles prodigioses, perquè un prodigi és justament això, allò que s'escapa de la natura. Per fer això, bé, estava dient això. Espera que em torno enrere aquí. Bé, aquests són els 3 personatges, Antoni Maria Alcover, que seria el senyor que va començar a fer la recopilació a Mallorca, no només ell, sinó també l'arxiduc sembla que es deia arxiduc Carles d'Àustria, no, m'equivoco. Bé, un personatge també a Mallorca, també un gran recol·lector. Després, això va enrere. Bé, és igual. Aquest és en Miquel Raió, que em farà la presentació a Mallorca, a Palma. Vaig quedar amb ell el 19 de febrer, i aquest és el llibre que ell havia fet, Els ocells a les rondalles mallorquines i el cançoner. Aquesta és una llista, un quadre, on poso les espècies d'ocells en columnes, les que són compartides d'Alcover, Amades i Valor, les que només tenen Alcover i Amades, les que només apareixen als d'Alcover i Valor, les que apareixen a Amades i Valor, i les pròpies només d'Alcover, d'Amades i Valor. Si us hi fixeu, la llista més llarga o la columna més llarga és la d'Alcover, perquè té una riquesa brutal de noms i d'espècies d'ocells que hi apareixen. Valor, tot i que va escriure o va recollir-ne només 36 de rondalles, també destaca per la seva gran varietat. I en canvi, fixeu-vos a la columna aquella que Amades, pròpiament que surtin en el recull d'Amades, només n'hi ha un parell, tot i que aquí s'haurien d'ajuntar amb aquestes. En el llibre faig una mica d'estudi d'això, de quines espècies apareixen amb un, amb l'altre, i tot això. A veure, el següent, no sé si...
Els que van iniciar l'estudi de les rondalles van ser aquests dos senyors, són els germans Grimm, i ho van fer primer fent dos llibres que eren un recull de rondalles germàniques, bàsicament, i un tercer volum on feien un estudi justament de les rondalles, és a dir, les intentaven interpretar de diferents maneres i classificar d'alguna manera. Aquests dos són els dos personatges, això va ser el 1815 aproximadament, i aquí a Catalunya la cosa va començar una mica més tard, als anys 50, 1853 em sembla, amb Manel Milà i Fontanals, que va ser el que en el Diari de Barcelona va fer un recull de rondalles que les va escriure en castellà, en deia ell rondalles o cuentos catalanes o una cosa per l'estil, i després ja van venir uns folcloristes ja com més d'una manera com més científica de tractar el tema de recollida i de literaturització d'aquestes rondalles, no? Bé, passem una altra. Aquí se'ns està saltant això. Aquest és Enric Valor, amb la seva famosa màquina d'escriure. Els tres personatges, a veure si podem veure el següent. No, és que les està saltant de dos en dos, o de més. És aquesta d'aquí. Però... Aquesta vols? Sí. Vale. Has d'anar a la petja de baix, vale? En el de baix. Sí, vale. petja de baix. I si vull tornar enrere, el de dalt. Sí, crec que sí, sí. Vale. Abans de tot, potser podríem definir què és una rondalla. En el llibre jo recullo diferents definicions de diferents estudiosos sobre què és una rondalla i al final el que vaig fer va ser fer-me'n una definició pròpia meva perquè trobava que cap de les definicions que hi havia era prou completa. I aleshores dic que una rondalla és una narració popular anònima de transmissió oral i en prosa. I això la diferencia, per exemple, del que serien altres elements de la literatura popular oral o no oral, com podria ser una faula. Normalment les faules acostumen a ser en vers i tenen una intenció moralitzadora expressada explícitament. Aquesta narració popular combina elements de fantasia i de realitat. Això vol dir que tant el públic com el que ho explica són conscients que hi ha coses que no són veritat, que són fantasia, que és molt diferent d'altres tipus de narracions. Sovint amb humor i metamorfosis. Metamorfosis vol dir canvis d'essències d'un animal transformar-se en una persona, un ocell, per exemple. Amb fórmules que inicien el relat i el tanquen, allò de... Una frase típica és de començament seria en aquells temps que els ocells tenien dents, per exemple, o bé quan tanquen i bon viatge faci la cadernera, això era i no era i bon viatge faci la cadernera, amb una trama que sol ser senzilla, no hi ha subtrames ni trames paral·leles, amb situacions i personatges reals i o fantàstics. A vegades n'hi ha de fantàstics i a vegades no, però no hi ha cap rondalla on tots els elements, tots els personatges siguin fantàstics, sinó que normalment és una combinació de personatges reals i fantàstics, en aquest cas dels ocells. I això és comú amb els pobles i cultures indoeuropeus. Vol dir que la mateixa idea de la rondalla doncs, es troba en alguns llocs, a Alemanya, per exemple, i la mateixa rondalla la podem trobar aquí. O l'argument
el que és, o els personatges apareixen en un lloc o en un altre. A vegades reculats en el temps. Per exemple, allò de la làmpada meravellosa d'Aladí, doncs també apareix, per exemple, en una rondalla mallorquina, que és la llampria meravellosa. Per tant, és compartit amb molts pobles i cultures, amb un marc temporal i geogràfic indeterminat, tot i que en alguns casos, en realitat, sí que es concreta, no? Enric Valor és un dels recollidors de rondalles que en algunes rondalles especifica que això va passar l'any 1600 o fa 500 anys o quan hi havia els moros aquí, etc. I va destinada a l'entreteniment, però alhora té una intenció moralitzadora, però no explícita, no escrita, sinó que es dedueix de l'exemple. En quant a l'entreteniment, hem de pensar que no només estan pensades per un públic infantil. Per exemple, una de les coses que m'he adonat és que Amades acostuma a pensar més que el seu recull sigui pensat per un públic infantil. Però en origen no totes les rondalles són així. Les de mossèn Alcover, per exemple, serien per tots els públics, no? Perquè fins i tot hi ha situacions que no serien estrictament infantils. Això de les rondalles dona per moltíssim estudiar-ho. Jo m'he dedicat en el llibre a fer tota una part a explicar què és el que entenem per rondalla o què es pot entendre per rondalla i dono, em sembla, prou explicacions de com per tenir-ho clar al final. Les rondalles fins i tot poden expressar-se d'una manera com una fórmula. I això passa en aquesta rondalla, Tres germanes i un gigant, que és una rondalla mallorquina, que els estudiosos han acabat sintetitzant tot l'argument en una fórmula, que sembla una fórmula matemàtica. L'alfa és la inicial, la situació inicial, i la W0 vol dir un casament, que es casen. I aleshores hi ha una sèrie d'elements que explico en el llibre, de que una situació passa dues vegades, però que llavors algun dels elements aconsegueix saltar-se una prohibició i, per tant, tot continua endavant. Bé, això és el que he comentat dels germans Grimm. Aquest és Antoni Maria Alcover, capellà, mossèn. D'ell podem destacar tres coses, bàsicament, que seria que va ser el president del primer Congrés Internacional de la Llengua Catalana, que va ser també el primer president de l'Institut d'Estudis Catalans, de la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans, que durant 10 anys es va enfrontar a Pompeu Fabra, però després es van reconciliar, i que també va ser el tercer cas era... Ara no recordo quin... En tot cas, a veure, us dic... sí, clar, ell va ser el promotor i el gran treballador del famós Diccionari Català-Valencià-Balear, el conegut també com Alcover-Moll. Tres facetes del seu treball molt destacables. Sobre això potser val la pena un comentari que jo he afegit en el llibre, que va ser el comentari o la valoració que en feia Josep Pla. Josep Pla va ser un fervent admirador de l'obra d'Alcover i per a Pla diu exactament això. Diu, les rondalles són un monument de la nostra llengua, prodigi de palpitació popular, projectat sobre un paper amb una vitalitat impressionant, amb un abraonament dionisíac, amb un sabor únic directíssim, amb una llibertat de ploma i d'adjectivació enlluernadora, de contrast difícil perquè deixa tot el que s'hi compara una mica escanyolit i tísic. És un raig impetuós de vida i en aquest sentit una obra de renaixement autèntic. Jo us dic que les rondalles d'Alcover
delicioses d'intranscendència, són de les coses més serioses que poden haver estat mai escrites en qualsevol llengua. Aquesta admiració cap a mossèn Antoni Maria Alcover no és en absolut irònica, sinó que em sembla que era ben sentida. L'altre personatge, Joan Amades, a més de ser el personatge o la persona que va ser el més folclorista dels tres, aquest sí que era un folclorista, en canvi Valor era més un escriptor que es va dedicar també a recollir rondalles, mossèn Antoni Maria Alcover era més un lingüista que també va recollir rondalles, però en canvi Amades era el que en podem anomenar exactament un folclorista. A més de ser un folclorista, era esperantista i aquest internacionalisme tenia contactes amb moltíssima gent. Tinc recollida, per exemple, una carta d'ell en esperanto al director del Museu de Noruega, de Cultura Popular de Noruega, i s'escriuen en esperanto, no? Per exemple. L'obra de Joan Amades és l'obra de recull, de síntesi, de folklore i cultura popular més important que hi ha hagut als Països Catalans. Sobre això no hi ha dubtes. Amb una quantitat ingent de material que va arribar a publicar. I Enric Valor, en canvi, que vèiem abans, era més un literat. Ell volia fer literatura, volia fer novel·la, i en temps del franquisme, que és quan li va tocar de viure, això ho tenia bastant difícil, i per consell de Manuel Sanchis Guarner es va dedicar a recollir rondalles i fer-ne literatura d'això, de les trames, en un valencià que cada vegada estava més assetjat. Pensem que això ho feia en temps de després de la guerra, als anys 40. Els tres personatges, després quan parli de les diferències, veurem que una de les característiques que té Enric Valor és el seu valencianisme. I en aquest sentit, en les seves rondalles, per exemple, en una de les rondalles, el Patge Saguntí, que és una de les 36 rondalles que va recollir, esmenta ni més ni menys que Joanot Martorell, autor del Tirant lo Blanc, i Ausiàs March. I encara més endavant fa sortir-hi altres personatges de la vida cultural valenciana. Anem, si de cas, ara als ocells en concret. Aquest seria, per posar només el gran hiperònim, seria el nom general per ocell, i he triat la cuareta perquè és un dels ocells que més m'agrada i perquè és un dels que apareix en algunes de les rondalles. Us explico un exemple en valencià. Un dels personatges, la pobra Teresa, al castell d'entorn i no entorn, es veurà ajudada pels ocells en una de les tasques aparentment impossibles. En un dia, de sol a sol, havia de llevar tots els matalafs del castell, rentar-los, eixugar-los, omplir-los de plomes de pardalet i cosir-los. Però no hi ha res impossible al món de les rondalles. Així el gros exèrcit volador planà sobre el cap de l'esbalaïda Teresa i a la veu de l'ocell en cap, que era un gros i tornassolat aballarol, es va batre damunt les 100 i tantes teles de matalaf. Cada ocell no hi va posar, com qui diu, més de 3 o 4 tous plomissons, d'aqueixos tan espessos i suaus que els formen la samarreta del pit. I encara, una feina més difícil, omplir de llàgrimes de pardalet l'àmfora gran del saló del castell, resolta amb l'ajuda d'un objecte màgic que li dona el cavaller Bernat. Ja és aquest cascavell, Teresa. Quan el sonaràs, tots els ocells del bosc vindran a plorar dins de l'àmfora. Teresa feu dringar el cascavell i a l'acte milers i milers d'ocellets vingueren a deixar caure llàgrimes. Com veieu, són coses que s'escapen del món possible, real, sinó que són coses meravelloses, com dèiem.
El següent ocell que he triat, perquè de tots els ocells que apareixen a les rondalles, jo he comptat que n'hi ha, o l'estudi que trobareu dintre el llibre, és que hi ha 72 espècies. I d'aquí n'he triat unes quantes, les que més me'n cridaven l'atenció. L'àguila. L'àguila és una de les espècies d'ocell que més apareix. És l'ocell auxiliar per excel·lència a les rondalles perquè té una simbologia molt rica, és a dir, representa moltes coses, no? I això en totes les cultures, el poder, etc., la reialesa. És sobretot el qui transporta l'heroi al més enllà i el país desconegut on succeeixen fets extraordinaris i meravellosos. Moltes vegades, i en la portada d'aquesta presentació he posat una de les il·lustracions en què es veia un personatge real muntat sobre una àguila, era justament perquè és aquesta característica que té de transportar, sobretot, l'heroi. Hi ha un cas que explico en el llibre d'una rondalla en què l'àguila ajuda el personatge, en Bernadet, perquè en aquesta rondalla en Bernadet ha d'agafar la flor romanial, que és aquesta que es troben aquí, i per agafar-la no hi arriba amb la mà i l'àguila li diu, li parla, que el que ha de fer fa que l'heroi li talli amb un trinxetó, amb un ganivet, la cama de vora sa cuixa. Diu, talla amb la cama i així podràs arribar a la flor. Aviat va ser de fora amb sa flor dins ses mans. L'àguila li diu que agafi una de les floretes i li fregui pastall. En Bernadet ho fa així i tot d'una que sa cama toca estall, queda confegida amb sa cuixa i ja no fon coneixedor que l'haguessin tallada mai. En Bernadet quedà amb sos cabells drets, després d'aquesta gran aventura. Una altra espècie que apareix sovint i força és el colom. Per exemple, diu en Tinyoset, ha de prendre 4 ous a una colometa per donar-los a una lleona i així poder-la munyir mentre dorm per treure la llet que servirà com a medicina per a curar el rei. Una sèrie de fets realment absolutament inversemblants, no? El següent, una altra espècie, el corb, que és una de les espècies d'ocell més intel·ligents que tenim, i és, a banda de l'hiperònim aquest ocell, és la que apareix més, no? Perquè la seva intel·ligència, la seva saviesa, té una sèrie de característiques que el fan molt important. En algunes fins i tot és el protagonista, i en algunes un dels personatges ajuda el corb i el corb és agraït perquè té memòria i, per exemple, li diu en una de les rondalles, els corbs agraïts li van dir: sempre que ens necessitis no et cal més que cridar-nos tot dient corb, corbons, veniu els 2 plegadons i ajudeu de bon grat el qui us ha salvat. Aleshores el personatge, l'heroi, en un dels moments en què es troba en dificultats, invoca els corbs venen i l'ajuden. Un cas de metamorfosi del corb, per exemple, és quan en una altra rondalla, en aquesta mallorquina, la Catalina hagué rodada la clau, el príncep corb obria els ulls i tornà un vell jove i lo gros fong que encara escorpet no hagué posat peu en terra i na Catalina botada damunt d'ell, tornar un vell jove d'una 20ena d'anys. Transformacions d'ocell a persona o de persona a ocell són molt comunes a les rondalles. Una altra espècie, el falcó, per exemple, també li passa com en el corb, no? En un moment el falcó volia llançar-se contra una presa, cau sobre unes branques, s'entortolliguen allà, no pot sortir, ve l'heroi, el salva, i a partir de llavors el falcó es converteix en l'ajudant de l'heroi
i que sempre que el necessiti el tindrà a la seva disposició. Un cas que poso sobre la fotja no té relació tant amb l'argument com amb una frase feta. Diu en una de les rondalles: no feia més que mirar-se-la, sa fadrineta, aviat se'n va témer i li cridàs atenció una cosa fora mida. Aquell jovenet que feia tant sa fotja per baix del balcó, etc etc. Fer sa fotja es defineix com estar silenciós o aparentment inactiu, aparentant indiferència. La Mallarenga, hi ha una rondalla específica sobre d'ella, una rondalla catalana recollida per Amades, que es diu la Mallarengueta, on és la metamorfosi d'un príncep. En realitat és un príncep. El príncep es va posar a dormir al costat de la princesa. Fixeu-vos amb l'eufemisme aquest de que es va posar a dormir al costat de la princesa, i quan va fer-se de dia es va llevar, va tornar-se a banyar i va tornar-se altra vegada una mallarenga. I volant se'n va tornar per la mateixa finestra que havia vingut. La mallarenga, en les rondalles mallorquines en diuen mallenga, i té un sentit figurat de dona xerraire, com les mallarengues, que són molt xerraires, i molt sovint de dona dolenta o malèvola. Per exemple, un fragment que diu: amb tal que fos home o qualsevol tros de carn batallada, hauria donat en si aquella mallenga. Ave Maria Puríssima, diu aquella mallenga, amb capa de bona cristiana, allà on no ho era gens. Un altre personatge que apareix en una de les rondalles més destacades és l'Oriol, amb una rondalla que es diu l'Oriolet, on es destaca la seva murrieria, és a dir, com a personatge murri que sap sortir-se amb la seva fàcilment. Llegeixo el fragment, diu: si no te me'n passes, diu, la seva murrieria en enganyar un filador, un teixidor, un sastre, menjar-se les cireres del jardí del rei i retreure-li que no l'ha sabut eliminar tot i menjar-se'l. Diu: si no te me'n passes bé, grossa te la faré. Podeu comptar el rei si se'n va posar de furiós, i de dins del ventre l'oriolet no parava de cantar i cada vegada més fort. És a dir, es menja l'oriol i l'oriol dintre de la panxa del rei continuava cantant. En passar-li l'oriolet per la gola, el rei es va morir. Però per acabar amb el final feliç que tota rondalla exigeix, els criats el van portar a la princesa i ella el tocà. Però va passar que així que la princesa li posà la mà al damunt, l'oriolet es va tornar un galant príncep ros com un fil d'or. L'oriolet era un príncep encantat per una mala bruixa, etc. Una altra espècie que apareix força sovint, o unes quantes vegades més aviat, és el pardal, no? Aquí, per exemple, hi ha en una de les rondalles recollida per Amades que porta per títol el pardalet, i en realitat el pardalet no és més que la metamorfosi d'un nen, en aquest cas. L'episodi per això és força truculent, l'explico. Un vidu es casa amb una dona molt dolenta i com que els fills del vidu li feien nosa, un dia, d'amagat, va matar el nen, el rostí, i quan la nena anà a portar el dinar al seu pare que treballava al camp, li donà a menjar el seu fill guisat. Per sort, la Mare de Déu va juntar tots els ocells i en sortia un pardalet, molt viu i saltador, i que cantava molt. Al final de les rondalles fa justícia. Regalen al pardalet una roda de molí, un regal una mica estrany, una roda de molí, que es carrega al coll, com es pot carregar un pardal una roda de molí, i quan la madrastra va pel camí, li tira la mola del molí des de dalt de l'arbre i la deixa aixafada i morta. Així que la madrastra moria, el pardalet tornà a prendre la figura d'un nen i se n'anà a casa seva i explicar al seu pare i a la seva germaneta el que li havia passat. Com veieu, meravellós. Una altra espècie és el tord. Aquí només per destacar que en un parell de rondalles fan una parella molt estranya, el tord i la tórtora. El tord i la tórtora són dues espècies d'ocells que són de famílies completament diferents. El tord és més aviat hivernant, sobretot a Mallorca, on una de les
història es passa, i la tortura és sobretot estival, és a dir, ens venen, a part de la tortura turca que tenim a les ciutats, no? Però és molt curiós que jo crec que és per raons eufòniques, és a dir, que sona bé tortura, que sigui mascle i femella, quan no és en absolut així. El voltor negre en aquest cas, no el voltor comú, que és el més habitual, o el que sempre hi ha hagut a les illes, a Mallorca, i és tot un símbol per als conservacionistes de l'illa, no? Va ser un dels motius justament de fundació del Grop. I en aquest la cosa és curiosa perquè Antoni Maria Alcover, quan va recollir una de les rondalles, que es diu Esvoltor i Esbuscaret, Esbuscaret és el tallarol Cap Negre o tallarol de casquet, normalment el Cap Negre, ell va recollir la rondalla i tenim la transcripció de les llibretes que feia servir, i és curiós que en origen qui li va explicar la rondalla deia que era el corb i el buscaret, però mossèn Antoni Maria Alcover va pensar, en lloc del corb posa-hi el voltor, que és més gran i encara fa més efecte la diferència entre un i l'altre. Aleshores ha quedat la rondalla recollida d'aquesta manera, no? El voltor i els buscarets. I finalment, l'última espècie que poso és el xoriguer, perquè hi ha una rondalla que a mi em fa molta gràcia, i el Miquel Raió, l'autor del pròleg, també, que és una rondalla de catàstrofes encadenades, i s'explica de la següent manera. És una conversa entre en Pere i en Pau, diu, bueno, diu en Pere, com a de nou no hi ha hagut res des que es moria Xuric. Es troben tots dos, li diu, què hi ha de nou? De nou no hi ha res, només que es va morir a Xuric. Xuric és el nom que tenen per parlar del xuriguer. Diu, què vols dir? Diu en Pau, aquell xuric que teníem tan gros i polit s'arribar a morir? Sí, home, diu en Pere, se morí d'una panxada massa grossa que pagar. Una panxada vol dir que es va menjar molt. I en Pere segueix explicant-li que abans d'aquest fet, uns quants més. La panxada del xuric va ser de carn, quan es moriren els dos cavalls i els escorxaren, i el gavatx del xuric no pogué resistir sa revenguda de tanta de carn. Els cavalls moriren de sa correguda que les feren pegar quan anaren a cercar escombregar i s'extrema unció per a la mare a resultes del trastorn de la mort del pare quan intentava apagar l'incendi de la casa. Hòstia. És a dir, tot comença amb un incendi, es mor el pare, la mare, els cavalls, això, i el pobre xuriguer al final es va morir. Finalment vaig per les 7 diferències, que és un capítol que vaig pensar, després d'haver estudiat els 3 autors i veure una mica les característiques dels seus reculls, són diferents entre ells, i aleshores he fet això de les 7 diferències com aquells dibuixos, no?, que semblen molt iguals i que ens posen a prova l'agudesa visual, no?, si veiem el detall aquell que és diferent, no? Pregunta per als ornitòlegs de la sala, quines diferències hi ha entre aquests dos ocells? Algú sap què són? Aneu bé. Gratapalles i l'altre? La verderola. Famílies de gratapalles i de verderola que s'assemblen molt, doncs, una mica per fer la broma de que les petites diferències... Els autors són diferents, no? Alcover i Valor eren persones amb una bona base cultural, amb estudis, amb propietats, no en podríem dir exactament criats, però tenien gent al seu càrrec, és a dir, eren persones d'un cert nivell social. En canvi, Amades va ser un autodidacta que es va haver de treballar ell sol tot el que li interessava. També
Una altra diferència seria l'estil en què van escriure. En el cas d'Amades, els seus reculls, les moltíssimes rondalles que va arribar a plegar, estan escrites amb un estil, com si diguéssim, quasi bé científic, no? Quasi bé documental, més atenent a les trames que no pas a dotar-les d'una mica de literatura. Són molt més, molt poc orals. En canvi, les de mossèn Antoni Maria Alcover són, en aquest cas, molt orals, són molt per ser dites en veu alta, per exemple, i les d'Enric Valor per ser llegides d'una manera com ell tenia de voler fer literatura. Les seves produccions, Alcover en va escriure 207, o reescriure, o aplegar 207, Amades 347, però a més se n'hi han d'afegir 225 més d'unes petites rondalles que van aparèixer a l'edició de l'any 1950 de la rondallística. D'això en parlo al llibre. Valor només 36, però en canvi tenen valgui la redundància, un valor literari potser més alt que no pas les Amades. Les localitzacions. Normalment les rondalles tenen lloc en llocs indeterminats. Això, en el cas de Valor, no és tan així, perquè moltes vegades hi posa les localitzacions exactes de pobles a prop de les comarques meridionals del País Valencià. Les cronologies també són diferents. Mossèn Antoni Maria Alcover va començar a recollir les rondalles al final de la Renaixença, com si diguéssim, o la part aquesta de finals del segle XIX, 1880, 90, etc., fins 1930. Amades, en canvi, les va recollir després als anys 20, i Enric Valor, els seus reculls són de després de la guerra, per tant, de temps molt diferents. Entre ells sí que es van arribar a conèixer en el cas d'Amades i de mossèn Antoni Maria Alcover. Enric Valor no, perquè per raons cronològiques clares ja ens quedava molt més lluny. I les rondalles, això que dèiem, abans ho he esmentat, no? Quan dèiem en aquell temps que els ocells tenien dents, doncs vol dir un temps indeterminat. Les finalitats, aquí la diferència és quasi ben nul·la, perquè tots tres som conscients que el món de la rondalla s'està acabant. Ja no, la transmissió aquesta dels contes a la vora del foc, que era propi del tipus de rondalles, per mossèn Antoni Maria Alcover potser encara bastant, però els casos ja d'Amades i de Valor, doncs el que queden són vestigis de coses anteriors que havien existit com a transmissió oral. De fet, les rondalles es van acabar amb la seva idea inicial amb els primers folcloristes. És a dir, quan es comença a recollir i a escriure-ho, aleshores això ja tanca l'acte propi d'explicació de la rondalla amb tota la seva variabilitat. I finalment, l'última de les diferències seria les espècies d'ocells esmentades. Alcover n'esmenta 54 amb 107 ornitònims. Ornitònims vol dir noms d'ocells, no? Noms d'ocells diferents, perquè la mateixa espècie és anomenada de més d'una manera en diferents rondalles o fins i tot en la mateixa rondalla. Amades, fixeu-vos que, tot i ser el que va escriure més, 572 rondalles, només n'apareixen 30 i 53 ornitònims. I Valor, que va ser el que en va escriure menys, en canvi, és potser dels que és més comparable al Alcover. I això era i no era, i bon viatge fàcil a Cadernera. Moltes gràcies. Molt bé.